ser directamente el rotulador. No me puedo equivocar. En este papel tienes monograma. Igual es más parecido aquí. Porque si no, señor Blas, es como un perro salchicha o algo. Aleshores, jo vaig anar fent preguntes, jo aniré preguntant, alçareu el braç, jo us contaré unes quantes respostes de cada pregunta que passa, les ficaré en el cap com en una coctelera i les interpretaré al meu gust, que parlo proclama del rotulador. De tota manera, no passa res, perquè les coses que jo no gaste, jo us convido després a intentar enyornar-se, si hi ha una nova de insectes. Aleshores, anem a començar per els ulls. Anem a pensar de què pot tindre ulls sense doblar. Per tant, qui no els doblaràs primer no li faré cas. I és important que pensem que se val que siga part de persona, d'animal o d'objecte. De què podria tindre els ulls? Ous. D'ous? D'ous m'agraden. Petits. D'ous petits. Mira, ja m'agrada cosa. Aquí hi ha dos ulls d'ous petits. Li ficaré un pupila, perquè si no, no veuré. De sangonera. Yo mai he visto una Play 4, aquí no me vemos. ¿De espermatozoide de la boca? No, pero espermatozoide que es puede ficar en algún lloc, me parece muy interesante, pero de boca, ahora una boca que servir per a de una sepia. De sepia, que tenemos un bec. Sí. No quedarà bé perquè ja té nas. Boca de pájaro. Tampoc, perquè, mireu, si li faig un bec, quedarà molt raro, un bec ahí. No, li vas a fer, mira, pregant-li. Vas a fer-li uns llavis. ¡El colmillo! Clar, els llavis, però vaig a fer una cosa per a que doni entre por i risa. Els llavis són com el pallasso. Ai, que simpàtic. Però... Moño, orelles, banyes, ornaments... Ceres.